Una seixantena de persones s'han hagut de desallotjar del seu edifici aquest dilluns al vespre per unes enrampades elèctriques. Els fets han tingut lloc al Passeig del Comerç, quan a quarts de 9 de la nit els veïns van trucar a la policia dient que s'electrocutaven. Algunos vecinos fueron a lavarse, ¿no? Y se encontraron que tuvieron contacto con la luz en el agua y por ese motivo pues nos desalojaron del piso de nuestras casas a las 9 de la noche. Y a partir de este entonces pues han estado revisando los técnicos, tanto los bomberos como el técnico de la luz, y no tienen claro ahora mismo, ni yo tampoco tengo información para decirlos claro, ¿no? qué es lo que está pasando. Nos, por motivos de seguridad pues nos han tenido que desalojar. Davant d'aquest avís, la policia ha optat per desallotjar tot el bloc d'edificis pertanyent a l'empresa Vimusa i destinat a emergència social. En un primer moment, els tècnics van inspeccionar l'edifici i no van detectar cap irregularitat. Arrel de la intervenció dels bombers i de tota la inspecció que van fer, també acompanyats de tècnics de Vimusa i de tècnics de la companyia elèctrica, no es va poder determinar l'origen del possible risc d'electrocució, no es va detectar cap avaria aparent, però davant d'aquesta situació, ja tenint dos altres casos que havien succeït desgràcies, doncs es va decidir evacuar al complet l'edifici i tenir-lo clausurat fins que es pogués fer una inspecció més detallada al llarg del dia d'avui. En la intervenció hi van participar dotacions dels bombers, de la policia municipal, la TUS, qui va oferir les seves cotxeres com a centre d'operacions, i també la Creu Roja, qui va facilitar un vehicle d'avituallament. En total es van haver de reallotjar 8 famílies, un total de 26 persones. El regidor ha volgut agrair tota la feina a tots els factors implicats. Agrair la feina i de bombers, de policia municipal, també del SEM, que va participar per si feia falta fer alguna assistència, també de la TUS, que com que estàvem davant de les cotxeres, ens va obrir les seves cotxeres per poder acollir les famílies i, de fet, després ens va proporcionar un autobús per poder distribuir les famílies que no tenien vehicle als establiments, de la Creu Roja, que ens va proporcionar vehicle d'avituallament per poder proporcionar menjar i begudes a les famílies que estaven passant fred en aquell moment, i evidentment de tot el conjunt del personal municipal, des de policia, Vimusa i serveis socials, que fins a altres hores de l'any van estar treballant per atendre aquestes famílies. Al llarg del dia d'avui, tècnics de l'Ajuntament han treballat per determinar les causes d'aquest xoc.